Hola a tots els veïns i veïnes de la ciutat de Berga. Ens trobem avui en aquest espai magnífic, que és la Torre de la Petita, acompanyant també pels grups municipals, en aquest cas pels portaveus que representen els diferents grups municipals a la corporació. Ens trobem avui aquí precisament per desitjar-vos unes molt bones festes i un feliç 2021. Sabem i som conscients que enguany les festes seran complexes, seran complicades, seran inèdites. En aquest sentit, seguint totes les restriccions per evitar precisament la propagació d'aquesta pandèmia. Sabem també i som conscients que enguany moltes famílies viuran de manera separada aquestes festes. I per altra banda volem fer una menció especial a totes aquelles famílies que enguany han perdut alguna persona degut precisament a la crisi de la Covid o a qualsevol altra circumstància i que malauradament no podran ser acompanyats per les seves persones més estimades. Amb tot, avui som aquí, com ja us diem, per desitjar-vos un molt bon 2021 i unes molt bones festes, esperant també que s'acompleixin totes aquestes mesures de seguretat per, evidentment, no haver de donar més notícies malaurades com les que hem hagut de donar en el decurs d'aquest 2020. Per tant, moltíssimes bones festes i que tingueu un molt bon 2021.